Recolzar la nostra cultura realment és recolzar o és garantitzar el futur de la nostra economia i de la nostra societat. El sector empresarial evidentment és un motor econòmic, però sobretot per aportar la seva experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aquest suport i aquesta necessitat de desenvolupament que necessita la cultura o el món cultural. La Fundació és important i necessària perquè pot coordinar esforços entre els recursos de la societat i les necessitats del món cultural. I tots els que hi participem podem aportar la nostra experiència en la gestió i en l'emprenedoria per aprendre a lligar aquests recursos. La millor carta de presentació que pot tenir un país i que generalment ha tingut Catalunya com a millor ambaixador són la seva creativitat i el seu talent. Deixant de recolzar la cultura, el que fem és posar en perill probablement el futur de la societat i de la seva estructura econòmica.